Aquest any sí, la sort de la Loteria de Nadal ha esquitxat Terrassa amb diversos cinquens premis repartits en quatre administracions de la ciutat. La primera d'elles ha estat la de l'Estanc Joan, situada a la placeta Saragossa. Quan havien transcorregut pocs minuts des de l'inici del sorteig, el número 88.979 ha estat premiat amb 6.000 euros al dècim. Així ho hem viscut des de les portes de l'establiment en el moment de produir-se el cop de sort. Fa tot just 5 minuts que ha sortit un dels cinquens premis i ha caigut aquí, a Terrassa, concretament a l'Estanc Joan de la placeta Saragossa. Parlem amb la Maribel. Maribel, què tal? Enhorabona, ja sabeu que us ha tocat un cinquè premi. Estic atacada perquè encara no m'he fet bé la idea, no sé què li hem donat, no sé quants n'hem donat, vull dir que ara ens aniran dient alguna cosa. Sí, és aquest 88.979, un número que bé, que us ha portat sort, no? Sí, perquè en traiem molts així aleatoris, que no tenim així a la vista, i clar, en alguna d'aquestes pues, ha degut sortir, clar, aviam quants n'hem tret. Simultàniament, a l'administració del Carrefour de Can Parellada penjaven també el desitjat cartell amb el número guanyador. Aquí s'han venut dos dècims de dos cinquens premis diferents, el 88.979 i el 1.568. Bueno, estem molt contentes perquè, la veritat, la campanya de Nadal és un esforç tan gran. A més, tenim molt volum de gent en un centre comercial i, bueno, doncs ha estat molt repartit i, bueno, no ens esperàvem dos cinquens premis. Estem molt contentes. Sí, han sigut venda per terminal. No sabem si ha sigut automàtic o per terminació que ha demanat client. Ho havíem viscut, hem donat un cinquè premi, també de Nadal, però dos així tan seguits, la veritat que no. Vull dir, estem una mica sorpreses. Esperem que queda molt sorteig, aviam si surt un altre. Més endavant, a mig sorteig, cap a 11:45 del migdia, ha sortit la bola del 57.421, un altre cinquè premi que s'ha repartit en part a Terrassa, entre dos comerços del centre. L'administració de la Rutlla n'ha entregat tres dècims, mentre que a Llaminadures Can Aurell, al carrer d'Antoninus Pius, n'han venut com a mínim cinc més. Tots ells ho han celebrat com l'ocasió es mereix, i és que malgrat no ha caigut ni la grossa ni cap dels premis més importants, almenys aquest any la Loteria de Nadal no ha passat de llarg i ha deixat petits pessics per a uns quants afortunats de la ciutat. Estic atacada que tinc aquí els de la tele, fotògrafos... El tram de la B40 entre Abrera i Viladecavalls s'havia posat en marxa divendres passat, segons la darrera promesa del Ministeri de Transports. Un cop més, el termini no es va complir, aquest cop pendents de validar la seguretat a l'interior del túnel i d'enllestir les rotondes de Viladecavalls. Ara, però, es dona una nova data el 30 de gener. És la que s'ha donat a conèixer aquest dimarts durant l'Assemblea General Ordinària de l'Arc Metropolità que s'ha celebrat a Rubí. A Sabadell i Terrassa hem fet els deures també. Nosaltres ens vam comprometre també a millorar aquest traçat. Ara comentàvem també amb l'alcaldessa de Sabadell, no? El protocol, el conveni, també l'estem esperant, no només l'obertura d'aquesta infraestructura fins a Terrassa, sinó aquesta continuació que nosaltres com a ajuntaments hem fet la feina i ara esperem doncs, que la Generalitat i el Ministeri doncs, estiguin a l'alçada també que estem al món municipal, que som justament els més infrafinançats que estàvem dient, però estem fent aquest esforç per agilitzar tots aquests estudis de tal manera per beneficiar a la ciutadania i a la vegada reduir l'impacte mediambiental que podria suposar en algun moment algun conflicte entre dues administracions. Els municipis de l'Arc Metropolità han tornat a insistir en la necessitat de treballar en la connexió a través del túnel d'Horta del Vallès amb la ciutat de Barcelona. També demanen a les administracions alternatives a les sancions de l'Agència Catalana de l'Aigua davant l'actual situació d'emergència per sequera. En l'assemblea, l'alcaldessa de Sabadell, Marta Ferrés, ha passat el relleu a la de Rubí, Anna Maria Martínez, que a partir d'ara presideix l'Arc Metropolità. Els pressupostos municipals pel 2024 han estat aprovats només amb el suport del govern i els tres partits de l'oposició en contra. El PSC i el PP hi havien presentat esmenes que han estat rebutjades. L'executiu i els socialistes han estat a punt de tancar un acord ben entrada la matinada. El ple s'ha evidenciat mà estesa entre les dues parts per col·laborar durant el mandat. Pel 2024, el pressupost ordinari és de 247,4 milions d'euros, amb 20,3 milions pel d'inversions i un pressupost consolidat de 322 milions d'euros. Estem segurs, com a govern municipal, que aquesta proposta de pressupost que avui portem al ple és una proposta molt positiva per a la ciutat. Estem davant d'un bon pressupost, gràcies al qual atendrem a les necessitats de la ciutat i de la ciutadania. Sabem que podem avançar d'aquesta manera en el seu benestar, en la seva qualitat de vida.
Aquest pressupost és el primer de quatre que ens permetran créixer i que ens permetran avançar per construir Terrassa. Avui aprovem uns pressupostos que són fruit d'una decisió valenta, actualitzar la contribució i les ordenances. Si no ho haguéssim fet, avui molt probablement estaríem parlant de quins serveis públics deixem de prestar. Aquests pressupostos preparen la Terrassa dels 250.000 habitants per ser una capital moderna amb qualitat de vida. Aquest no és un pressupost que es limiti a posar al dia la ciutat i resoldre els problemes més immediats de la ciutadania. També necessitem enfortir la projecció externa de la ciutat de forma que ens permeti potenciar el talent local i alhora millorar l'atractiu de la ciutat de cara no només a possibles inversions, sinó també a la captació de noves activitats culturals i esportives que suposen una gran oportunitat pel conjunt de Terrassa. En les esmenes, els socialistes plantejaven redistribuir 1 milió d'euros del pressupost i destinar-lo a millorar l'espai públic, aparcaments en solars buits i a dissenyar un pla estratègic de ciutat, entre d'altres. També volien un compromís del govern per destinar una part de l'eventual superàvit a Ecoequip i els pressupostos participatius als districtes. El pressupost del 2024 no dona compliment ni al programa de govern ni als programes electorals amb els que es van presentar a les eleccions. I hem trobat, veuran, mancances greus, al nostre parer, i que hem intentat posar de manifest i contribuir a rectificar amb les converses i amb les esmenes que hem presentat. Per la seva part, el PP demanava destinar més diners als polígons industrials, pavimentació i manteniment d'infraestructures urbanes, promoció turística, policia municipal, millora de l'enllumenat i actuacions en capacitats diverses i accessibilitat. Vox no ha presentat esmenes, però també ha votat en contra dels comptes. I que ens acaben de tombar, ens acaben de votar en contra a millorar la il·luminació, a millorar els polígons industrials, a millorar la pavimentació i el manteniment dels carrers i, sobretot, a dotar la partida de capacitats diverses i accessibilitat de més diners. Vostès defensen això, però ens tomen les nostres iniciatives que estan d'acord amb el seu programa. Más presión fiscal sin ninguna garantía de que los servicios públicos vayan a mejorar. Más presión fiscal para la gestión del día a día, pero sin ninguna estrategia que permita abordar los retos y las oportunidades que tiene Terrassa en los años venideros. Más presión fiscal para pagar incendios, pero no para construir el futuro de una ciudad cuyos indicadores socioeconòmics no milloren. Un cop aprovats en fase inicial, ara els pressupostos han de passar 15 dies d'exposició pública per presentar al·legacions abans de l'entrada en vigor. Al ple extraordinari també s'han aprovat definitivament les ordenances fiscals amb els vots en contra de PP i Vox i l'abstenció del PSC. El govern ha rebutjat les al·legacions que havien presentat l'Associació de Promotors i Constructors d'Edificis de Catalunya, la cooperativa Sostre Cívic i Minaigües de Terrassa. Cada any s'utilitzen a Espanya 1.500 milions de gots de cafè d'un sol ús. Tenen una vida útil de 13 minuts i després es llencen a la brossa. Reduir aquest tipus d'envasos és l'objectiu de la proposta presentada pel col·lectiu Greenfluencers Terrassa al ple ordinari de desembre. Aquest grup ha aconseguit que l'Ajuntament incentivi la reducció d'aquests envasos. Estudiï desenvolupar una prova pilot amb 10 establiments seleccionats, crear el segell de qualitat Regot, dissenyar una campanya publicitària i establir bonificacions en la taxa de residus de 2025 entre els establiments que s'hi adhereixin. La nostra proposta permetria a Terrassa convertir-se en exemple i en la primera ciutat de Catalunya utilitzar un sistema exclusivament de gots reutilitzables per emportar. A més, les noves i futures normatives establiran cada cop més requisits per la reutilització d'envasos i implantar aquest tipus de pràctiques facilitarà el compliment d'aquesta legislació. La proposta s'ha aprovat amb els vots a favor de totes les forces que tenen representació a l'Ajuntament. Només Vox s'hi ha abstingut. S'acaba el 2023 i també el termini per finalitzar les actuacions finançades amb la primera convocatòria dels fons Next Generation.
En mobilitat s'han destinat 8,8 milions en una vintena llarga de projectes, bàsicament reurbanització de carrers, instal·lació de càmeres i millores en accessibilitat, seguretat i senyalització. Està pràcticament tot enllestit. Fa pocs dies que s'han acabat d'instal·lar les 37 càmeres previstes que complementen les 15 col·locades amb anterioritat a càrrec de l'Ajuntament. 12 de les noves càmeres controlaran l'accés a les àrees de vianants i 15 a la zona de baixes emissions, mentre que les 5 restants només monitoritzaran el trànsit. Queda pendent la validació tècnica dels dispositius per part de l'ATM i el propi Ajuntament abans de connectar-los al gener a la plataforma municipal de gestió de denúncies. Un cop superat el període de prova, les càmeres de les àrees de vianants començaran a sancionar amb 80 euros els vehicles que circulin sense autorització per les zones restringides. L'1 de juliol de 2022, les noves àrees del Passeig, Vapor Gran i Seu d'Ègara s'incorporaven a la Rambla i als entorns de la plaça Vella. Des d'aleshores i fins al 31 d'agost d'enguany, 1.635 conductors han estat sancionats per passar-hi sense permís, enxampats per la policia municipal o detectats per les càmeres que ja funcionen a la Rambla i als carrers del Castell i Joan Duc. D'aquests, 129 corresponen a infraccions detectades per alguna de les 5 càmeres de la Rambla i que des del 2011 sancionen els vehicles que hi passen sense autorització. Aquesta imatge de les mules pujant i baixant de la mola carregades d'estris i aliments té els dies comptats. El restaurant instal·lat al monestir de Sant Llorenç del Munt tancarà definitivament les seves portes el 22 de gener de 2024. Després, els actuals gestors disposaran d'un termini de 10 mesos per buidar el local i recollir el material. El futur dels animals també és una incògnita. La data ha estat confirmada per Xavier Ginferrer, que ha intentat perllongar la concessió i evitar el tancament sobtat de l'activitat. No s'entén que de cop i volta no es busqui un encaix, una forma d'integrar la intenció que té la Diputació de reformar, que és molt necessari, reformar, renovar, modernitzar l'equipament, que és molt, molt interessant, junt amb intentar la continuïtat del servei, que per nosaltres és molt, molt interessant, però a més creiem que és de molta utilitat i és molt positiu per tot el conjunt. Aquests darrers dies, els excursionistes que pugen al cim utilitzen el servei de restauració i s'acomiaden. I em sap greu això. Jo, que facin això aquí a la mola, hi ha algú que no em quadra. Podríem dir, bueno, pots poder fer tants sopars i dinars, però feu esmorzars i dinars i ja està, i no passa res, és un parc, és de tots. I és molt greu haver de tancar la mola d'aquesta manera, i almenys d'aquesta manera que està tancant, donant-li unes culpes que no se les mereix. És que està fet des de darrere d'una taula sense arribar aquí i sense veure ni conèixer realment quins són els problemes reals de la mola. No me n'adono tampoc ni sé, com sempre dic jo, ni la meitat de les cores de dalt, no sé ni com estan, però per nosaltres, la gent que puja, que hem vingut a l'estiu, que hem vingut a la nit, que hem fet sopars, esmorzars, és una llàstima, sense inclús saber què hi ha darrere, però a mi em sap molt greu, la veritat. A banda del restaurant, els gestors s'encarreguen del manteniment i la neteja dels espais. Estem intentant, sobretot, donar les nostres raons, no? Fer entendre o explicar al qui no ho coneix en què consisteix la nostra feina aquí dalt, que no és només tenir el restaurant obert i donar el servei, sinó tenir cura de tot el que hi ha i de tot el que passa aquí dalt. La concessió acaba al febrer de 2024 i, segons ha anunciat la Diputació, és improrrogable. S'estudien fórmules perquè el servei s'ajusti a la normativa i a la Carta Europea de Turisme Sostenible. Gràcies.
Durant l'època nadalenca s'incrementa l'activitat social als carrers i això fa que augmentin també els fets delictius. És per això que Terrassa reforçarà aquests dies la seguretat amb un dispositiu coordinat entre els Mossos d'Esquadra i la Policia Municipal. La ciutat comptarà de dia amb més vigilància a les zones comercials, mentre que de nit es posaran en marxa un seguit de mesures de seguretat per garantir un oci nocturn lliure i de qualitat. En aquest sentit, a partir d'aquest cap de setmana, també s'ampliarà el servei de bus nit, amb 6 expedicions més, que operaran fins a 8:45 del matí. A més, l'Ajuntament ha creat una xarxa d'itineraris recomanats per tornar a casa a peu després de sortir de festa. Uns camins segurs que estaran anunciats amb material gràfic als diferents locals d'oci nocturn i que transitaran pels carrers més il·luminats. D'altra banda, per a aquells que circulin en vehicle privat, també es reforçaran els controls policials de seguretat viària. El pla també preveu actuar contra la indisciplina viària, motiu pel qual també s'augmentarà la vigilància del trànsit per facilitar la mobilitat, ja que aquests dies poden produir-se sobretot congestions rellevants en zones concretes, situacions d'indisciplina viària i un increment de conductes de risc, com és el consum d'alcohol després dels dinars, de sopars o durant les celebracions del Nadal. La policia alerta que durant les festes solen augmentar els robatoris tant a persones com a l'interior dels vehicles. Entre les principals recomanacions cal no deixar en llocs visibles objectes de valor ni diners, dur penjada la bossa de mà a la part del davant i evitar portar la cartera o el mòbil a la butxaca del darrere. Ja fa dies que el Nadal es respira als carrers de la ciutat. Des d'aquest dijous comencen dues novetats de la campanya Terrassa és Nadal. D'una banda, comença la Fira de Nadal Sostenible. La Plaça Nova ofereix fins al 4 de gener un ampli ventall d'activitats per promoure el comerç local, la sostenibilitat, la reducció de residus i l'educació ambiental. El Gremi d'Hostaleria, en col·laboració amb l'Ajuntament, ha programat gran varietat de propostes d'entreteniment per totes les edats. Algunes de les activitats més rellevants inclouen tallers creatius pels més petits, un tren dels somnis i fins i tot concerts. Tot en un ambient festiu, acollidor i familiar envoltat de decoració nadalenca. D'altra banda, aquest dijous s'enceta el festival El Centre és Nadal, que s'allargarà fins al 30 de desembre. Es tracta d'una nova iniciativa impulsada per Terrassa Centre. També compta amb el suport de l'Ajuntament, que vol convertir diferents espais del centre de la ciutat en un pol d'atracció per a les famílies durant aquestes festes. Així, els jardins de la Casa Alegre, el Passeig Comte d'Egre, la plaça de la Torre del Palau, la plaça de Salvador Espriu i el carrer Cremat seran l'escenari d'espectacles i activitats a l'aire lliure i gratuïtes, com jocs, instal·lacions, tallers i propostes itinerants. Aquestes dues noves iniciatives s'inclouen en un programa d'activitats lúdiques i culturals que reforcen el dinamisme del sector associatiu i comercial de Terrassa. En Leo i l'Eric tenen 7 i 10 anys respectivament. Arriben a la pediatra per fer una revisió optomètrica diferent, molt diferent de l'habitual. A través d'un videojoc es detecten les alteracions o dificultats visuals de cada persona i en un temps molt curt. En només 10 minuts es pot fer una analítica objectiva i amb molts més paràmetres. Amb aquest nou mètode guanyem poder fer una exploració molt més completa en un curt període de temps, eliminem aquesta subjectivitat i alhora una cosa fonamental en els nens d'aquesta edat és que a més s'ho passen bé fent aquesta exploració. Però no només avalua, aquesta tecnologia basada en la intel·ligència artificial permet dissenyar un entrenament personalitzat. És a dir, jugant, cada persona entrena els seus ulls per corregir-los i en només 3 mesos. El que aconseguim és identificar els patrons de cada pacient i fer un tipus d'adaptació específic per a ells. És a dir, que optimitzem les millores de l'entrenament amb el qual podem aconseguir temps molt curts amb el tractament. La Fundació Joan Roma, el Consorci Sanitari de Terrassa i l'empresa Guibi Visual ja van col·laborar fa 2 anys en un estudi per a nens i nenes d'entre 7 i 14 anys. Es va detectar que el 60% d'ells tenien disfuncions visuals. D'aquest 60%, fins a un 95% d'aquests nens i nenes es poden tractar
i poden millorar aquesta alteració de l'agudesa visual o de la visió binocular. Això comporta que millorin a nivell d'electroescriptura, de desenvolupament i d'aprenentatge, que és tan fonamental en aquesta data en la que ens trobem. Ara el cribratge es farà amb 200 nens i nenes d'entre 3 i 7 anys. De moment s'està adaptant el programari a aquestes edats. Els resultats s'esperen pel 2025. Ja l'està donant una velocitat més elevada. Cristian García està presentat aquest dijous com a nou entrenador del Sant Cristòfol en substitució de Dani Andreu. El tècnic terrassenc, que complirà 42 anys dimecres vinent, torna de nou a les banquetes. Aquest cop, però, aterra al club on es va formar com a jugador i on encara guarda molts amics. Un d'ells és Pepe Delgado. La figura del director esportiu ha estat clau en la seva contractació i, tot i que ja va sonar per fer-se càrrec de l'equip amb la marxa d'Oliver Vallabriga al Cerdanyola, assenyala que ara era el seu moment. Creo que en la vida hay momentos y yo creo que aquel momento no era idóneo para que yo pudiera entrar en el San Cristóbal y bueno, así se hizo saber al presidente. Yo creo que era ese el momento, creo que es el momento de aterrizar aquí, intentar transmitir lo que yo he sido como futbolista como en la corta etapa de entrenador. L'entrenador garenc signa pel que resta de temporada i una més, i és que el Sant Cristóbal vol assentar les bases d'un projecte il·lusionant. Nosotros miramos a medio largo plazo con Cristian aquí como guía de nuestro proyecto. Y estamos muy ilusionados y convencidos de que Cristian va a ser el que nos empiece a cambiar cosas aquí en el club que necesitamos cambiar, porque conocimientos, capacidad, experiencia, todo lo tienes. Actualment el quadre parroquial és 12 amb 15 punts, a només dos del descens, tot i que té un partit pendent contra el Peralada. Aquest es jugarà el dimecres 10 de gener. Tres dies abans, Cristian farà el seu debut al camp de la Fundació Esportiva Grama. L'objectiu és que l'equip agafi alçada en la classificació i obtenir la permanència el més aviat possible. Queda mucho, al final queda, creo, toda la segunda vuelta y partidos de la primera, creo que queda mucho, pero bueno, vamos a centrarnos en no pensar en grandes objetivos. El objetivo al final el nuestro es salvarnos, es el objetivo principal del club, y a partir de ahí, si somos capaces de hacer 45 puntos faltando 10 jornadas, pues ya buscaremos el siguiente objetivo. El nou inquilí de la banqueta de Can Anglada no descarta acudir al mercat d'hivern, però primer vol veure què té a la plantilla. Aquest dijous ja dirigirà la primera sessió d'entrenament conjuntament amb el seu segon, Bernardo Tapia. Divendres l'equip també s'entrenarà i després tindrà uns dies de vacances fins al 29 de desembre. Tot és a punt perquè un any més Terrassa rebi a Ses Majestats els Reis d'Orient el pròxim 5 de gener i poder resseguir el patge xiu-xiu en el seu periple per recollir les cartes dels nens a partir del dia de Sant Esteve. La principal novetat d'aquest any és el canvi per llums leds de la il·luminació de les 14 carrosses dels patges. També s'han introduït millores en les renovades carrosses que l'any passat estrenaven Ses Majestats. Com l'any passat, els Reis arribaran en helicòpter a la plaça de les Nacions Unides, un ampli espai per acollir a un públic nombrós. Aquí es podran entregar les darreres cartes al xiu-xiu, mentre Miqui Jiménez amenitzarà l'espera amb el seu espectacle. La cavalcada estarà formada per 14 carrosses, 3 de les quals musicades, i 27 jips. També hi hauran 12 grups musicals amb la participació de més d'un miler de persones que repartiran 10 tones de caramels. Els Reis, amb la col·laboració de l'Ajuntament i de Canal Terrassa, faran arribar a totes les nenes i a tots els nens de la ciutat un missatge que es difondrà a través de les xarxes socials municipals al migdia del 5 de gener. La nostra aposta d'aquest any és més música, menys soroll i més caramels. Ens acostem a l'hospital i a la Mútua de Terrassa. Són visites que no estan publicitades en el programa. Creiem que el patge xiu-xiu doncs, ha d'arribar en aquest lloc perquè els nens i nenes que estiguin ingressats també puguin donar-li la carta al xiu-xiu. Aquest any hi haurà 12 grups musicals a la cavalcada. Hem ampliat a 212 músics els participants en aquest acte.
Pel que fa al patge Siu-Siu, arribarà a l'estació del Nord a les 6 de la tarda per fer el tradicional recorregut fins al Raval de Montserrat. Fins al dia 5 farà 16 recollides de cartes per tots els districtes i diverses entitats. El 4 de gener, com ja és tradicional, Siu-Siu recollirà les cartes en un programa de televisió a Canal Terrassa. La cavalcada de Reis de Terrassa, amb més de 100 anys d'història, celebra que ja fa 71 anys que el patge Siu-Siu visita la nostra ciutat. Per acabar, nenes i nens.